compañeros. Pero sobre todo, bona vesprada a les comissions especials i als artistes palients que ens presenten els seus projectes. Esta festa per a tots és un dia marcat en el calendari per als amants i les palients. Perquè avui coneguem, per fi, els 18 esbossos de les palles, tant infantils com majors, que veurem plantades el pròxim mes de març. No us imagineu les ganes que tenim totes nosaltres de veure-les. Sé que per a Laura avui és un dia especial, perquè està a la seva casa, una casa que ja sentim com nostra. Així que vull donar-vos les gràcies per la feina. Gràcies per això i per continuar apostant per la part essencial de la nostra festa, la falla. Perquè si parlem de falles infantils, és fonamental aquesta festa, perquè ens inspira als més menuts aquesta passió per la falla, aquestes ganes de plantar, d'anar als tallets. I sé que el premi de poder tindre un bon palet és tot una alegria, però per a nosaltres el més important és dedicar per les vostres falles i de tot l'art i la sanitat que us esperen. Visita obligada també per a totes i tots els que es visiten. Així que, enhorabona i que visquen les falles! Regidor de Cultura Festiva, president de la Federació de Falleres Especial, presidents i falleres majors, artistes, fallers, falleres i fallers. És un gran honor poder dirigir-me a tots vosaltres en aquesta 22a edició d'una festa per a tots, un esdeveniment que any rere any ens ofereix la Federació de Falleres Especial i que és, sens dubte, l'esdeveniment més important que se celebra al voltant de la falla, eix fonamental de la nostra festa. Em sent una gran privilegiada per estar avui aquí amb tots i totes vosaltres, envoltada per l'espai de la Federació Especial a l'Escotant d'Estime, al costat també de la meva falla, l'antiga de Campanar. Però sobretot em sent privilegiada i molt emocionada per tindre avui ben a prop el meu pare, el que m'ha impulsat l'amor per la festa, l'amor per la falla. És cierto, y poder... Estem tots i totes expectants per conèixer els esbossos que les comissions de la Jornada, Convent de Jerusalem, Almirall Carazo, Exposició, Cuba Literata Solín, Plaça del Pilar, Sueca Literata Solín, Regne de València i l'Antiga ens tenen preparats i a les quals vull donar, en nom de l'Escolt d'Honor, de Paula i en el meu propi, les gràcies pel suport i l'esforç que totes elles realitzen per engrandir el meu taller i la ciutat de València. Per la cosa que fan, perquè tots, fallers i falleres, valencianes i valencians, i gent de tot el món, puguen gaudir de les meravelloses obres d'art que es planten en les seues plaques i carrers al mes de març. La nostra més gran d'art efímer, que no seria possible sense el treball dels artistes fallers i els seus equips, dissenyadors, guionistes, fusters i pintors, que al costat de les comissions lluiten perquè aquest ofici tan nostre continua omplint els carrers de talles, demostrant així l'essència que ens fa ser patrimoni immaterial de la humanitat. Amb il·lusió i expectació, esperem ja el moment de descobrir les vostres propostes, plenes d'art, d'enginy i de gràcia, i que segur visitarem i gaudirem a les vostres demarcacions.
Només en queda donar-vos l'enhorabona i infinites gràcies per fer la nostra festa més gran i més especial. Moltes gràcies i que visquen les falles!